Hola a tots, em dic Anna i soc infermera d'urgències de l'Hospital de Sabadell, l'Hospital Taulí. Molt personal sanitari està de baixa perquè ha estat en contacte amb gent positiva o bé comença a tenir símptomes. Arribarà un punt en què no tinguem material per protegir-nos, que no tinguem material suficient i avui comencen totes les plantes, menys urgències, a fer 12 hores. Això voldrà dir que amb 2 persones cobreixes un dia i se suposa que així podrem sostenir la manca de personal. No sé quant de temps es pot aguantar amb aquesta càrrega de treball, ja no tant física, sinó també emocionalment. Bon dia, companys i companyes. Com a treballadora del Taulí, és a dir, de la sanitat pública, i afiliada al sindicat de cos, hem de dir, no necessitem aplaudiments, necessitem reconeixement real de la nostra feina en el nostre dia a dia. Necessitem un sou adequat a les nostres feines per totes les persones treballadores. Necessitem més plantilla en una situació normal, perquè si sempre estem al mínim, ja veiem què passa quan hi ha una situació d'emergència. Necessitem un control públic de la sanitat privada, sense contrapartides. I hem de dir no a la sanitat concertada. Fem una sanitat pública real i deixem de donar beneficis a empreses privades. I, evidentment, cap ERTO, ni acomiadament ni pressió cap a les nostres treballadores. Que tingueu un bon dia, companyes. La sanitat pública és un dret. Defensem-ne la qualitat. Cal eliminar tots els serveis concertats, ni un sol euro a les empreses privades. Davant la crisi del Covid-19, exigim el tancament immediat de totes les empreses que no realitzen activitats bàsiques i la intervenció de tots els serveis sanitaris privats. Exigim condicions laborals dignes per a totes les treballadores. La nostra vida i la nostra salut valen molt més que els seus beneficis. El capitalisme mata, la lluita defensa la vida. En acabar el confinament, totes al carrer per defensar la sanitat pública.